vulguis, pots venir de la Rainforest Connection. Hi everyone, and I'm so glad to be here. The Hola, bona tarda, és un plaer ser aquí. Us han debatut qüestions superinteressants i bé, estic contenta d'aportar humilment. Soc la doctora Tarika Khan-Wilker i vinc aquí a parlar sobre com Rainforest Connection, una startup, està utilitzant el so i la intel·ligència artificial per prevenir i detectar amenaces. Actualment estem experimentant una crisi múltiple. Les activitats humanes generen deforestació, canvi climàtic, fan que el planeta sigui inhabitable. No obstant això, els humans també tenen la capacitat de detectar i prevenir aquestes amenaces i entendre la biodiversitat per tal d'ajudar a que aquesta floreixi. Escolta i mira, per tal d'entendre com el so ens permetrà detectar aquestes amenaces. Una àmplia varietat d'ocells, mamífers i insectes, tots, absolutament tots, fan sorolls, així com també fan soroll les amenaces, les serres, els trets, etc. Rainforest Connection va ser fundat l'any 2014 en una jungla d'Indonèsia. Aquí, el so d'aquests animals va ser substituït pel de les serres. Rainforest Connection va fundar-se perquè ens va adonar que escoltant els sons i utilitzant la intel·ligència artificial per detectar sons perillosos donava una manera eficaç de protegir els boscos. Actualment hem creat un sistema per detectar les amenaces com els trets i els vehicles en temps reals. Aquest sistema consisteix en hardware, software, algoritmes d'intel·ligència artificial i d'altres. Hem generat un petit ordinador alimentat amb energia solar fotografiat aquí, que escolta els sons de la jungla en un radi de 1,5 quilòmetres de manera continuada i quan detecta el so de trets, serres o vehicles, doncs envia alertes als nostres associats que treballen en el terreny. Aquest sistema ha estat desplegat en 25 països d'arreu del món per prevenir la deforestació i altres activitats il·legals com la mineria i la caça. Aquestes dades no només ens permeten recollir dades, sinó que també serveix com a evidència forense i s'ha utilitzat davant de tribunals perquè aquells que perpetren delictes siguin jutjats. A mesura que anàvem recol·lectant aquestes amenaces sonores, també vam anar recollint sons d'animals, aquells la identitat dels quals pot ser identificada per les seves vocalitzacions. Hem adonat que podem utilitzar l'algoritme d'intel·ligència artificial que hem detectat per detectar també espècies individuals. M'agradaria parlar d'una altra experiència.
a Laos, aquest animal només es troba a determinats llocs i estan en perill, és a dir, en boscos amb cobertura vegetal adequada i amb una àmplia diversitat de fonts alimentàries. Així doncs, aquests animals poden ser indicadors de la salut dels boscos i també es poden utilitzar per monitoritzar la salut dels ecosistemes. L'any passat vam recollir milions de gravacions del bosc, de boscos on pensàvem que hi havia aquesta espècie. En el passat, algú hauria hagut d'estar escoltant aquestes gravacions durant anys i anys per poder identificar quan verbalitzava aquest animal. En pocs minuts vam poder el que una persona hauria trigat anys a fer a saber, identificar exactament on i on es produïen aquests sons. Les gravadores que s'utilitzen per enregistrar poden entrar en zones remotes i quedar-s'hi molt de temps. Poden també abarcar àmplies zones impossibles de supervisar pel ser humà i també recullen moltíssima quantitat de informació que la IA ens ajuda a analitzar. No només creem algoritmes per detectar aquests animals, sinó que també hem pogut treballar amb altres espècies que viuen arreu del món. Això no només ens ajuda a entendre la biodiversitat, sinó que també està generant un canvi positiu. A Puerto Rico hem recollit sons de 100 ubicacions en tota la illa durant diversos anys. El nostre algoritme detecta automàticament 40 espècies d'ocells i de granotes. Combinem aquesta informació sobre on i quan són les espècies amb altres variables, com factors climàtics i mediambientals, per entendre què està incidint en la presència d'aquestes espècies. A Puerto Rico vam arribar a la conclusió de que les espècies que estàvem seguint estaven mudant-se a hàbitats més elevats degut al canvi climàtic. Vam identificar també zones en les quals, en condicions climàtiques futures, podrien viure determinades espècies. Malauradament, aquestes àrees estan fora de la zona actual de zones protegides. El govern està utilitzant la nostra informació per protegir aquests hàbitats per al futur. Rainforest Connection ha après molt sobre el vincle entre el so i la intel·ligència artificial en el marc de la nostra tasca. La nostra història també gira entorn a compartir el nostre coneixement. Tenim aproximadament 100 projectes arreu del món que s'estan executant actualment i cada un d'aquests projectes, doncs, en fi, fem aliances amb ONG local, governs i comunitats indígenes. Cada una d'aquestes aliances ens permet formar els nostres aliats sobre com analitzar dades acústiques per tal que puguin dur a terme aquesta tasca a llarg termini quan nosaltres no hi siguem. També tenim la plataforma Arbimon, gratuïta, accessible arreu del planeta on hi hagi connexió a internet. Arbimon permet als usuaris emmagatzemar les seves dades acústiques per tal d'identificar les espècies allí presents i, en fi, it provides users with no coding experience access to the AI tools that we've created to per a la intel·ligència artificial extreure dades rellevants. També tradueix aquests resultats en gràfics, mapes, xifres que es poden entendre fàcilment per part de persones no científics com els responsables polítics. Arbimon és utilitzada per milers de persones a 113 països. Tenim una col·lecció de 137 milions d'enregistraments d'un minut. És el repositori més gran de sons a la Terra. Rainforest Connection actualment està monitoritzant aquesta col·lecció per tal de generar un mapa global de salut planetària que ens pot servir per generar consciència, fer que els governs i les empreses
siguin responsables, identificar àmbits de conservació prioritaris, avaluar estratègies actuals de conservació i, al cap i a la fi, motivar accions significatives. La diversitat de la vida al planeta està en risc. Si no estem ja en aquest punt, la sisena extinció no és massa lluny. No obstant això, tenim l'oportunitat de canviar de rumb. Rainforest Connection està contribuint a això, enregistrant el que podríem perdre algun dia per sempre, o si actuem aviat, el que podríem acabar salvant, i facilitant també accions de conservació significatives.